avui en aquesta pràctica ens han donat diferents materials i els hem transformat cadascun d'una manera, com per exemple hem fet una xapa de cava. Després, amb tot el grup, hem fet les mesures adients i els càlculs corresponents i hem pogut comparar els resultats teòrics amb els experimentals que hem fet al laboratori. A mi m'agrada molt l'enfocament pràctic que tenen els laboratoris, ja que el que fan és agafar la part teòrica que ens han donat a classe i poder veure-la d'una forma més visual, amb experiments i coses que succeeixen a la realitat. I això és molt important per a una enginyera, ja que quan sortim de la universitat tot s'aplicarà al món real.